dèiem al començament, avui només hem conegut els Premis Binari d'Or de cada categoria, però n'hi ha més. A través de les xarxes socials heu pogut conèixer els vins que han aconseguit una plata o un bronze. Hem revisat, doncs, tots els premis obtinguts i és per això que volem reconèixer aquell celler que ha aconseguit més guardons. Amb un total de 6 premis Binari, una plata i 5 bronzes, tots ells en categories de vins escumosos, el Premi Binari Riedel Euroselecció al millor celler és per a... Vinyes d'Ambròs. I lliura el premi Jordi Bort, director general d'Euroselecció. Que és el senyor de les copes, que tots se'n són. Què tal? Benvingut a l'escenari, Jordi Bort, director general d'Euroselecció. Enhorabona. La qüestió és com l'hem de Cada any rentar. ens superem, això cada any és més gran. És Però això fantàstic. costa molt de rentar. Sí, és veritat, no, jo no sé, jo no... T'ho asseguro, perquè queden sempre gotes a dins. Sí. Heu aconseguit 6 premis amb aquest concurs. Sí. Realment era d'esperar o no us ho esperàveu? Home, procurem sempre tindre caves de molta alta qualitat, evidentment, i dediquem tot el que podem i més, i amb molt d'amor, com diu molta gent, sí, sisplau. És que és el que... Sí, és el primer que toca, sí. I molta dedicació. Molt bé, doncs enhorabona, felicitats i moltes gràcies. Gràcies. Vinga. Que no caigui, Vigileu, sobretot, Doncs ara ja som al final de tot, i només ens queda conèixer quin és el Gran Binari d'Or, el millor vi de Catalunya 2018. Un cop tastats tots els vins, s'han agafat els ors de cada categoria i s'han tornat a avaluar per així decidir quin és el millor d'aquest 2018. Així, el Gran Binari d'Or dels Premis Binari 2018 és per a... Cérvoles Blanc 2016! I lliura el premi l'honorable consellera d'Agricultura, Teresa Jordà. Benvingut a l'escenari. És el primer cop que els Premis Binari d'Or donen un Binari d'Or a un blanc. A un blanc. O sigui, és històric. És molt bé. És històric. És a dir, com és això? Fa falta, s'ho mereixen, hem de reconèixer més els blancs. Sí, perquè sempre han guanyat els negres. No, però el blanc és dels grans vins, jo dic que és el que té més recorregut. De fet, es demostra molt bé el món del cava, amb la bombolla, però després amb dolços i després molt bé per treballar amb bota. Estem parlant de vins d'alçada, estem parlant de vins potents ja i que mereixen un pas per barrica perquè després es reconeixi la seva qualitat. Moltíssimes felicitats i una abraçada. Que això no hi hagués ho tregui. Molt bé. Gràcies. Felicitats. Felicitats. Jo també en vull una. Va, a la consellera també. Va, consellera també. Queda't aquí, perquè ja estem a punt d'acabar. Diu la consellera, m'han dit que no m'havia de moure. No, sí, perquè és correcte? ja estem a punt d'acabar. Hem arribat gairebé al final, el que volíem dir. Ja està, ja hem premiat vins, consellera. Un vi blanc per primera vegada que ha fet història com a millor vi del 2018. Hem premiat persones, hem premiat etiquetes, hem premiat cellers i tot ho hem fet amb la voluntat d'acostar el món del vi a tothom. Demostrar-vos la feina que fem a casa nostra en aquest sector, una important feina en el món del vi. Gràcies a tots per acompanyar-nos des de l'Auditori de Vilafranca, des de casa vostra. Gràcies a tots els que heu fet possible la 6a edició d'aquests premis i sobretot moltes gràcies als que feu vi. De veritat, gràcies per donar-nos tant plaer i gràcies als que el consumiu també, perquè sense vosaltres no som res. En fi, com sempre que som davant de gent que té copes al davant, us hem de dir salut. Salut i molta esperança en el futur. Justament. Bona nit i fins l'any que ve. Bona nit, Txell. Bona nit. I els joves, feu un favor.